Ei, què tal? Com esteu? Vivim en uns temps on tot va a una velocitat vertiginosa. I que m'agrada esta paraula, no? Vertiginosa. Sona com guai, no? Vivim en uns temps on tot va superràpid i on la major part de la música que escoltem ho fem a través de plataformes digitals, de Spotify, etc, etc. I dic jo, per què no agafem aquestes característiques i ho convertim en un projecte educatiu per a l'aula? Avui, en el canal d'Enric, utilitzem Spotify dins de classe de música. Intro. Esta és la cançó de la intro d'Enric. Tot va començar farà uns 2 anys, quan en els últims minuts de la classe se li va ocórrer jugar a Spotify, és a dir, agafàvem el top 50 de Spotify, jo posava una cançó i havien de reconèixer simplement quina cançó era. Però la veritat és que era una locura absoluta, perquè només sonava un segon o 2 segons de la cançó i ja sabien quina cançó era. Per exemple, sonava i ja sabien quina cançó era només escoltant. Flipant. La reflexió és molt senzilla. Amb la quantitat immensa de música que n'hi ha a Spotify, si els primers segons de la cançó funcionen, si t'enganxen, te quedes escoltant-la. Si no funcionen, haces així i passes a la siguiente, perquè cançons n'hi ha a pataes. Tot va molt ràpid. I amb tot això va vindre la idea. Anem a crear 5 segons de cançons que t'enganxen, de cançons que te quedaries escoltant-les un muntó de temps. Primer vam començar parlant de la importància dels 5 segons i ho vam fer a través d'un article de La Vanguardia que comentava que segons uns estudis la capacitat d'atenció focalitzada i sostinguda en una cosa havia estat baixant en els últims anys i a dia d'avui se situava només en 5 segons. L'article, la veritat és que serà millor o serà pitjor, però el que sí que és interessant i significatiu. Per si voleu llegir-lo, vos el deixo a YouTube a la descripció, ¿vale? Després d'això, vam especular una miqueta què significava ser top 50 a les llistes de Spotify, és a dir, què significava estar en los rankings de posició de mejores canciones. I això què volia dir? Cadascú va dir la seua i vam intentar reflexionar sobre què volia dir això i tot l'esforç i l'èxit que podia comportar. Amb tota aquesta informació va començar la feina més àrdua. Vam agafar el top 50 de cançons de Spotify d'aquell moment i vam començar a analitzar els 5 segons primers de totes aquelles 50 cançons. Les vam anar escoltant i vam anar anotant en un Excel informació, característiques i coses significatives que puguem tindre en comú o no aquells 5 segons de totes les cançons. Anotàvem paraules claus, anotàvem instruments que sonaven i la veritat és que vam flipar un poc perquè a moltes d'aquestes cançons els 5 primers segons no se pareixien en res a la resta de la cançó, és a dir, utilitzaven els 5 segons per a d'alguna manera cridar la teua atenció i a partir d'ahir la cançó se n'anava per un altre ritme, la cançó continuava d'una altra manera. Amb este anàlisi vam fer un núvol de paraules, vam fer un mapa de tags, una nube de paraules on les que més se repetien apareixien més grans i les que no se repetien tant apareixien un poc més menudes. I la veritat és que és una imatge bastant potent. Tota aquesta feina prèvia va ser la base per a poder crear nosaltres els nostres propis 5 segons. Cada alumne tenia el seu dossier i va crear 3 idees de 5 segons diferents. En un primer pas s'anotaven les característiques bàsiques de la idea i també s'inventaven el nom de l'artista i el nom de la cançó que anaven a escriure i que anaven a fer. Més avant ja escrivien la partitura, entre comilles, que a vegades podia ser notes escrites o a vegades simplement podia ser una llista d'elements que anirien apareixent. I també apuntaven les necessitats tècniques que per a la gravació farien falta. Jo què sé, necesito este sonido electrónico de coche, jo què sé. I el dia que vam gravar aquestes idees, la veritat és que va ser una locura. Molts tenien clar com volien que sonara la seva idea. Molts venien ja amb aplicacions instal·lades de casa perquè volien este sonido determinado que només aconseguia en esta aplicació. Una vegada fetes les gravacions de so, vam dedicar temps a lo que seria la part visual, a crear unes imatges, unes portades per a Spotify que acompanyarien a cada cançó. Imatges, jo que sé, com esta, o esta, o esta, o esta,
I què vos vaig a dir? Van quedar idees super xules grabades com si fuese Spotify o mejor. Eso no suena bien. A la part final del projecte vaig penjar estos àudios, estos vídeos, per a crear el nostre propi top ranking de les cançons que havíem fet i la gent simplement votava quina seguiria escoltant i quina no seguiria escoltant. Però això no és rellevant. La veritat és que vam passar un rato molt divertit veient els resultats de les enquestes, veient quina creiem que quedaria millor i després no estava tan millor, veient quina va pegar la sorpresa. Va ser super divertit, però no és rellevant, sinó que lo important són les idees que hem creat i el procés que hem viscut per a crear-les. ¿Qué os parece? I fins així la idea d'avui. Ja saps, si t'ha agradat, compartís-la amb molta gent. La veritat és que m'està fent molta il·lusió els comentaris que estic rebent d'estos vídeos i el que m'esteu dient, la veritat és que me fa molta il·lusió i m'agrada molt. Si no vos ha agradat, doncs digueu-ho també, quina cosa canviaríeu, si faríeu este projecte, si no el faríeu. El top de Spotify s'actualitza cada setmana, per tant, este projecte està viu per a fer-lo moltes vegades més. Doneu-li like, seguiu-me a les xarxes socials per a enterar-vos de les cosetes que faig i que vaig penjant, o subscriviu-vos al canal de YouTube si voleu, i ens veiem en un altre vídeo, vale? Pues eso,